la primera intervenció que he anunciat abans, a càrrec, com els deia, del professor Joaquim Tornos, persona molt coneguda de tots nosaltres, de la comunitat jurídica catalana, espanyola, europea, internacional, podria dir, catedràtic de dret administratiu de la Universitat de Barcelona, advocat també, amb el mèrit afegit que es tracta d'un dels, pocs professors del gremi administrativista que s'ha dedicat, i no pas recentment, ja fa uns quants anys, a la reflexió sobre la possibilitat de trobar alternatives a la gestió dels conflictes entre l'administració i els ciutadans, cosa que em sembla especialment meritòria. Com he dit abans, ell ens presenta, i com diu el programa, aquest marc general de la mediació i del recurs a altres ADRs en la gestió dels conflictes administració-ciutadans. Sense més, Joaquim, quan vulguis tens la paraula. Bé, bon dia. Moltes gràcies, no? En primer lloc, no? al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, no? I a la Direcció General, no? d'Entitats Jurídiques i de Dret, i aquí el seu director i bon amic, no? Xavier Bernadí, no? per haver-me convidat, no? a participar en aquestes jornades que em permet continuar parlant, no? com deia ell, d'un tema, no? que des de fa uns anys, no? m'interessa, no? i em preocupa, no? i per tant crec que és bo, no? que ens tornem a trobar aquí, no? per continuar, no? Reflexionant sobre, no? el problema de la mediació i altres formes alternatives de resolució de conflictes en les relacions entre l'administració i els ciutadans, no? Per tant, a més d'agrair la invitació, agraeixo també, no? que la Direcció General continuï, no? Impulsant, no? Aquesta qüestió i que més enllà de la mediació civil i la mediació penal, no? Pues que també impulsi això, no? en l'àmbit de les relacions administratives. No? Bé, el títol, no? de la meva intervenció és Marc General de la Mediació i del Recurs a altres formes de resolució alternativa de conflictes, no? en els conflictes administració i ciutadans. Jo, per tant, em limitaré a fer, com diu el títol, un marc general, no? Sobre aquestes qüestions que després serà concretat, no? per les intervencions posteriors que podríem dir aterraran, no? Aspectes més concrets, a problemes específics, experiències, no? que jo crec que és molt interessant on això s'està visquent, no? Jo no em referiré, ara parlaré en primer lloc de la mediació i després d'altres formes alternatives. Al parlar de la mediació no em referiré a la mediació intrajudicial, perquè crec que bueno, aquest és un altre tema, no? ja es tractarà, no? No vull dir que no cregui que sigui important, no? Jo crec que també és molt important, no? tractar d'avançar, no? amb la mediació intrajudicial, però poder és una qüestió una mica diversa, no? I per tant, doncs, no, això ho deixaré, no? Per tant, ja la magistrada, no? Raga, que és una també fiel, convencida, no? i defensora, no? i promotora, no? d'aquesta actuació, no? Per tant, jo sempre li he agraït, no? aquest impuls, no? que s'està ampliant, no? en l'àmbit contenciós ja ho tractarà, no? Jo en la meva vida professional només he tingut un cas, no? en què se'm va plantejar aquesta possibilitat, no? per la magistrada Raga, precisament, no? malauradament, malgrat que jo era favorable en aquell plet que s'avancés, va ser l'administració qui no va voler entrar en la mediació, no? va ser una llàstima, no? però bueno, esperem que a poc no, es vagi ampliant. Bé, aleshores, amb la meva intervenció la dividiré en dues parts, no? una primera part que estarà centrada més en el tema de la mediació i després una segona part amb altres mecanismes alternatius de resolució de conflictes. No? Dintre de la primera part, quan parlem de la mediació, crec que el primer, no, que és important dir és, bueno, per què, no, tenim aquest interès, no, en buscar formes alternatives de resolució de conflictes, no? Per què, no, entre d'altres, no, intentem introduir el mecanisme de la mediació. Bé, jo crec que la raó fonamental és que hi ha una consciència general, no, en què en els conflictes entre els ciutadans i l'administració els mecanismes clàssics de resolució d'aquests conflictes, que serien els recursos administratius i la jurisdicció contenciosa administrativa, malgrat que formalment
podríem dir, no, que donen, no, cobertura a la defensa dels ciutadans, a la pràctica això no sempre és cert, no sempre és cert, no? Primer perquè els recursos administratius davant de la pròpia administració moltes vegades no es resolen, si es resolen, es resolen moltes vegades tard, les resolucions moltes vegades no tenen la més mínima fonamentació, és un corta i pega, no, d'altres coses, no, I per tant la satisfacció del ciutadà davant d'aquests recursos administratius pues, no és allò que realment esperava, no, I després, amb la via contenciosa administrativa, bé, la via contenciosa administrativa, el problema, com tots també sabem, no, és el problema primer del cost, primer després del temps, no, primer del temps, no, i per tant, malgrat que, com dic, és una garantia formal i que evidentment és irrenunciable i sempre té que estar com a última, té que ser això una mica l'última, si no hem aconseguit solventar els conflictes per altres mecanismes, no, que permetin, no, evitar, no, com dic, el cost i el retard de la jurisdicció contenciosa administrativa. No? Unes dades recents, relativament recents, no? del CIJA, no? D'aquest organisme de la Universitat Autònoma de Madrid, que cada any publica la memòria de la jurisdicció contenciosa administrativa, encara que l'última que tinc, no, és del 2018 i fa referència a dades del 2017, però bueno, és indicatiu, clar, ens deia, no, que en la jurisdicció contenciosa administrativa en l'any 17, no, havien ingressat conjunt, no, de órganos de jurisdiccionales de lo contencioso, havien ingressat 195.900 assumptes, no? Assumptes amb tràmit, no, a l'iniciar l'any eren 191.700, assumptes que quedaven pendents al finalitzar l'any eren 186.250, per tant és cert que es anava reduint, no? Es anava reduint la pendència, és a dir, es anava guanyant una miqueta de temps, no, però això també és molt diferent segons els diferents òrgans jurisdiccionals i dintre dels òrgans és diferent un juzgado de lo contencioso d'un lloc i un juzgado de lo contencioso d'un altre. No? Per tant, aquestes dades són molt genèriques, però la mitjana de la durada dels processos contenciosos administratius era de 344 dies, no? Per tant, una durada, com veiem, llarga. Malgrat que també es anava reduint, no, aquesta durada. En el 2014 eren 404 dies, el 2017 344, per tant s'havia guanyat, no? Però veiem, no, que realment això és un temps sens dubte bastant bastant llarg, bastant bastant excessiu, no? Bueno, per tant, a partir d'aquesta reflexió és quan diem, bueno, anem a veure si trobem altres mecanismes, no, que ens evitin, no, tenir que anar només al recurs administratiu i a la jurisdicció contenciosa administrativa. Una primera fórmula és l'intent, no, d'introduir mecanismes de mediació. Introduir mecanismes de mediació. Primera qüestió, què entenem per mediació? Què és la mediació? Bueno, jo aquí prenc, no, pues, el que diu la llei catalana de mediació, la 15-2019, no, que ens diu que, clar que és en l'àmbit del dret privat, però la institució mediació ens pot servir, no? Diu, els efectes de la present llei s'entén per mediació el procediment no jurisdiccional de caràcter voluntari, confidencial, que es dirigeix a facilitar la comunicació entre les persones perquè gestionin per elles mateixes la solució als conflictes que els afecten, amb l'assistència d'una persona mediadora que actua de forma imparcial i de forma neutral. A partir d'aquesta definició de la llei, podem treure una sèrie de principis que jo entenc que són bàsics, no?, perquè puguem parlar tècnicament, no?, del que és la mediació. Quins serien aquests principis? Bé, en primer lloc, la mediació és un procediment que té com a objectiu la resolució d'un conflicte. Per tant, la mediació bàsicament és un procediment que pot acabar amb un acord o no, o sense acord. Però si s'ha fet el procediment, ja s'ha fet la mediació. Per tant, la mediació és un procediment que tendeix, que té com a objectiu la resolució del conflicte. Segon, és un procediment, és una fórmula de solventar el conflicte autocompositiva. És a dir, són les parts, no?, les que tracten, no?, d'arribar a aquest acord per solventar el conflicte. Tercer principi, voluntarietat. La mediació és voluntària entre les parts. La mediació és voluntària. Pot pactar-se prèviament la subjecció de la mediació, i en aquest cas si s'ha fet un pacte serà obligat, però el pacte és voluntari, per tant no pot imposar-se, no, el procés de mediació. Se tindrà que mediar antes de. En principi la mediació és és voluntària. No? La mediació ha de respectar la igualtat entre les parts. Les parts deuen actuar
amb igualtat, no?, d'oportunitats, amb igualtat de mitjans quan intenten arribar a la seu acord. Té que haver-hi un mediador, té que haver-hi un mediador, una persona que tracti d'apropar les postures de les parts, i aquest mediador té que ser imparcial, té que ser imparcial, no pots estar vinculat ni depenent, no?, de l'administració, que és una de les parts, no?, que estarà en el conflicte, no? La mediació té que ser neutral, té que ser neutral, no té que interferir, no?, en el procés de negociació de les parts. El que té que tractar és que elles arribin a l'acord, però ell té que partir des de, té que partir des d'un punt de vista de la neutralitat. La mediació és confidencial, és confidencial, les parts i el mediador no poden relevar la informació que ha sortit, no?, que han utilitzat, no?, en aquest procés de negociació. Si s'arriba amb un acord, aleshores les parts queden vinculades, queden vinculades, com si fos un contracte, però si no arriben a un acord, pues, no s'ha arribat a cap acord, i que, per tant, no hi ha decisió que s'imposi, no? I després s'ha d'intentar que aquest procediment estigui basat en els principis d'agilitat, no?, i de gratuïtat. Per tant, té que basar-se en totes aquestes idees. Això seria la mediació, per tant. Aquí tindríem el concepte de mediació, no? Cal diferenciaríem de la conciliació, perquè en el cas de la conciliació hi ha una persona que proposa una solució, i el diferenciaríem de l'arbitratge, evidentment, perquè en l'arbitratge ja no és autocompositiu, sinó que és heterocompositiu. Aquí l'àrbitre el que fa és donar una solució, al conflicte, una solució que s'imposa a les parts que han acceptat aquest arbitratge. Bé, si tenim per una banda la institució de la mediació, com estem parlant de la mediació en la relació ciutadà-administració, aleshores hem de tenir en compte l'altre element fonamental, no?, que és el dret administratiu, no?, el dret administratiu, que és el que regula, en principi, les relacions entre els ciutadans i l'administració pública. I aquí és on venen els problemes i els conflictes, no?, perquè intentem introduir una tècnica de resolució de conflictes que està fonamentalment pensada o creada o desenvolupada més teòricament en l'àmbit del dret privat, amb unes relacions on està present l'administració. I aquesta administració està subjecta a un dret especial, que és el dret, administratiu. Clar, l'administració, que és l'aparell servicial, no?, dels governs, no?, per tal de dur a terme, no?, les funcions pròpies dels governs, aquesta administració, com dic, té que actuar d'acord amb un dret, que és el dret administratiu, que és un dret que li dona uns privilegis, però també li imposa una sèrie de càrregues, no? L'administració com a privilegis, doncs, té el privilegi de l'autotutela, de la presumpció de validesa dels seus actes, no?, el privilegi de l'executivitat els pot imposar executivament la pròpia administració, però, per altra banda, té l'obligació d'actuar sempre i, en tot cas, d'acord amb el marc legal. Per tant, té que respectar el principi de legalitat, no pot fer allò que no li atribueix una norma legal, i quan actua té que estar sotmesa, no?, amb unes regles procedimentals prèvies. Les seves decisions tenen que estar basades en un procediment administratiu que respecti el marc legal, no? A partir d'aquí, aquesta administració, per resoldre els conflictes, en principi, com deia abans, no?, la normativa estableix dos mecanismes de resolució, que són el recurso administratiu i el recurso jurisdiccional. Bé, què passa quan tractem d'introduir, no?, aquest mecanisme de la mediació en l'àmbit de la de les relacions administració-ciutadà, que, com veurem ara, hi ha tota una sèrie de problemes. Jo voldria també destacar que crec que es vol diferenciar, quan parlem de la mediació en l'àmbit administratiu, tres moments, podríem dir, no? Un que jo dic que és la mediació per evitar el conflicte, la mediació, quan podem introduir la mediació per evitar que es creï un conflicte entre l'administració i els ciutadans. Un segon moment, que és quan ja hi ha el conflicte, quan ja hi ha un acte administratiu, quan ja hi ha una norma administrativa, i d'aquest acte o d'aquesta norma sorgeix un conflicte amb un ciutadà, i aleshores
aquí pot intervenir també la mediació, i després hi ha la mediació intrajudicial, que ja he dit que la deixava, a part. No? Aquests dos primers moments, no? ¿Cuándo diría yo que puede aparecer esta mediación previa antes de que surja un conflicto estricto? Es decir, cuando encara no hay un acto administrativo, cuando encara no hay la norma, ¿no? Y el que tractem es de evitar, ¿no? Que succeeixi aquest conflicte, que neixi aquest conflicte. També en aquest moment podem introduir la mediació, no? dintre del procediment. No? Pensem-nos, per exemple, no? quan s'ha d'elaborar, no? un pla urbanístic, i aquest pla urbanístic genera tota una sèrie de conflictes amb una sèrie de veïns, no? Que bueno, veuen amb preocupació quina decisió vol prendre l'administració. No? Quan hi ha un problema en l'aplicació també d'un planejament urbanístic, no? d'un relotjament de ciutadans que s'han de traslladar fins que el pla s'acaba i aleshores torna. Tot això genera, no? unes tensions, no? amb l'administració. Encara no s'ha pres la decisió per part de l'administració, però sí que hi ha un conflicte latent. Aquí pot intervenir ja el mediador, per intentar arribar amb un acord entre aquestes persones, no? Que veuen com l'administració ha de prendre una decisió, no? I l'administració. Per tant, seria dintre del procediment administratiu, dintre del procediment administratiu de l'adopció d'un acte o d'una norma, que pot intervenir un mediador per tractar d'apropar les postures, no? entre l'administració i els ciutadans, no? Per tal que la decisió administrativa sigui una decisió que neix, no? D'un acord entre les dues parts, entre l'administració i els ciutadans. O sigui, dintre del procediment administratiu, dintre de les tècniques de participació administrativa dels ciutadans, fer aparèixer la figura del mediador, per tal que aquests ciutadans que participen, no, amb la decisió administrativa, tinguin aquesta figura que mira d'ajudar, no, a relacionar-se l'administració amb els ciutadans, no, per tal d'adoptar la solució. Després hi ha la mediació ja dintre, el que dic jo, dintre ja del conflicte. És a dir, ja s'ha dictat l'acte administratiu, la norma, aquesta produeix uns efectes sobre els ciutadans i els ciutadans volen, no, solventar aquest conflicte, no, sense anar a la jurisdicció contenciosa administrativa o sense interposar un recurs administratiu, sinó buscant una via alternativa. No? Això és possible? Bueno, això és possible, no només és possible, és que la llei, ja la 3092 i ara la 39-2015 parlen, de la possibilitat d'anar a fórmules alternatives, conciliació, mediació o arbitraje, o recursos administrativos ante órganos no sujetos a vinculació administrativa. Això parlaré al final, no? Però la llei ja parla, no? d'aquesta possibilitat, Per tant, permet, no, que com a alternativa al recurs administratiu hi hagi la conciliació, la mediació i l'arbitratge. No? La mateixa llei de la jurisdicció contenciosa administrativa del 98 va reconèixer la necessitat d'impulsar aquestes fórmules. No? La seva exposició de motius diu: el control de la legalitat de les activitats administratives se puede y debe ejercer a sí mismo por otras vías complementarias de la judicial, que sería necesario perfeccionar para evitar la proliferación de recursos innecesarios y para ofrecer fórmulas poco costosas y rápidas de resolución de numerosos conflictos. Però el cert és que el que diu l'exposició de motius i el que diu, que ja deia la 3092 i diu ara la 39-2015, una mica està aquí lanzado, no? El legislador aquí lo ha lanzado i després s'ha desentendido. Tampoc ha pres massa interès, no? en desenvolupar totes aquestes fórmules. No? Aquí estan, no? I administració, no? hagan ustedes lo que puedan, no? Però tampoc els hi ha donat, podríem dir, massa suport, massa ajuda, no? Per desenvolupar aquestes idees. En tot cas, és cert que està habilitat. Bé, a partir d'aquí, quins són les possibilitats i els problemes, no? que ens trobem per aplicar la mediació en l'àmbit de les relacions, administratives. No? El que us deia, quan ja hi ha un conflicte, i bueno,
podem mirar de trobar una solució. No? Quins són els problemes? No? Quins són els problemes? Bé, els problemes jo crec que venen del que deia abans. No? Tractem d'introduir aquesta institució en un àmbit, en l'àmbit de les administracions, on hi ha un subjecte, que és l'administració, que té un dret especial. I, per tant, aquí venen una mica els conflictes. Aquí venen una mica els conflictes. Per exemple, fixeu-vos, a la llei 5/2012 de mediació en assumptes civils i mercantils es diu dret privat. El segundo eje de la mediación se encuentra en la deslegalización o pérdida del papel central de la ley en beneficio de un principio dispositivo que rige también en las relaciones que son objeto del conflicto. Molt bé, podem aplicar això al dret administratiu? Ens trontolla tot, no? Això de que la deslegalización o la pérdida del papel central de la ley en beneficio del acuerdo... Li dius això a l'administració, dius, escolti, jo, principio de legalidad, jo no puedo, no, no puedo, no, hablar, no, de la pèrdua del paper central de la llei. No? Aquest és una mica un marc general de problemàtica per l'administració. No? I a partir d'aquí ens apareixen una sèrie de problemes, de límits. No? Els límits formals. No? Si hi ha una mediació, aquesta mediació té que acabar amb un acord. No? Aquest acord... si el portem a l'àmbit del dret administratiu, s'identifica amb una transacció. Les dues parts, no?, han transaccionat i han llegat a un acord. Bueno, la transacció en l'àmbit del dret administratiu té una sèrie de límits formals i materials. No? Té una sèrie de límits formals i materials. No? S'exigeix, no?, per poder transigir, no?, que l'acord tingui l'autorització de l'òrgan competent per transigir. Per tant, ja tenim un problema formal que es pot superar, però no deixa de ser un problema. I després també hi ha uns límits legals a les matèries que són susceptibles de transacció. No tot se pot transaccionar. Hi ha uns límits que estableix la normativa administrativa. No? Després tenim el problema de la confidencialitat. No? Jo deia, la mediació, un element essencial de la mediació és la confidencialitat. És la confidencialitat. Les parts no poden revelar la informació que hagin pogut obtenir derivada del procediment, etcètera, etcètera. No? Bueno, aquesta confidencialitat, que seria l'opacitat, no?, d'allò que s'ha negociat, home, com casa això, no?, amb la transparència administrativa, no? L'obligació de l'administració de ser transparent, no?, de dar cuenta de tot aquello, no?, que decide, no?, de explicar por què ha llegado a un acuerdo. No? Home, aquí també tenim un problema, no? No és com un subjecte privat, que no té per què explicar, no? Por què jo llego a un acuerdo. L'administració això tindria un petit problema, no? Tindria un petit problema. No? Després, i jo crec que aquest és el problema, un problema important, no? És el tema de la voluntarietat, no? És a dir, ja abans, la mediació és voluntària, no? I aquí quin és el problema? Pues que l'administració és poco voluntària, no? És a dir, que l'administració no està massa motivada, en general, no? A anar a fórmules de mediació, no? El particular pot estar més motivat, perquè el particular, no, està subjecte a aquell acte administratiu que se li impone ejecutivamente, no, o aquella norma, vol solventar aquell conflicte i, per tant, tot allò que li ajudi a solventar el conflicte, sense anar al recurs administratiu o al contenciós, li sembla bé, en principi, li sembla bé al principi. No, l'administració no té aquesta urgència i aquesta necessitat, té aquesta urgència, aquesta necessitat. No? L'administració tiene su poder ejecutivo, su fuerza de imposición del acto, y si vostè no está d'acord, váyase al recurso administrativo. No? Váyase al recurso, que lo tiene, aquí está, no? Interpóngame un recurso y hablaremos, no? O váyase a lo contencioso y lo que decidan los tribunales. No? A més, si a l'administració se li imposa una decisió per un tribunal, es queda tranquil·la, me lo dice el tribunal, moltes vegades. No? Quan vas a l'administració, a vegades et diuen, no, no, si tiene usted razón, si yo ya lo haría, pero es que, hombre, como esto no es muy claro, no, y tal como están las cosas, no, yo no voy a poner aquí la firma, no. Ahora, si me lo dice el tribunal, oiga, yo encantado,
Yo encantado, ¿eh? Me trae usted una sentencia y yo encantado de la vida, porque además creo que tiene usted razón, pero mire, yo no voy ahora a jugarme aquí nada, y partan, ¿no? Bé, aleshores, clar, totes aquestes que comprenc, no les critico, no? Entenc, no?, aquesta resistència, no?, a ser proactius, no?, a favor de la mediació, fan que a la pràctica sigui difícil, no?, avançar per aquí. És a dir, que falta una mica aquesta cultura administrativa a favor de la mediació. Per tant, tot el que siguin fent jornades, intentar tal, no?, i treballar, crec que és positiu, no?, i defensar que a través de la mediació es col·labora també amb fer efectiu el principi de la bona administració, no?, perquè si evitem el conflicte també és bo per l'administració. Per tant, bé, he posat una sèrie d'objectius, no?, una sèrie de problemes, no?, a la mediació. El que no vol dir que no sigui possible. Jo, la meva conclusió no és dir, per tant, oblidem-nos. No, jo sóc un gran defensor de la mediació i crec que s'ha d'avançar. L'únic que diu que hem de ser conscients, no?, que hi ha uns problemes, no?, per utilitzar la mediació en l'àmbit de les relacions administració-ciutadà. Malgrat això, jo crec que és bo tractar, no?, de superar aquests problemes, convèncer l'administració que evitar un conflicte és bo per l'administració, que evitar el nalo contencioso administratiu pot ser bo per l'administració. No oblidem que l'administració persegueix la fi d'interès, fins d'interès general, i entre aquests fins, no?, pues és donar satisfacció a la posició dels ciutadans, no?, i per tant, si ho pot fer d'acord amb la normativa vigent, pues avancem per aquesta via, l'administració i el ciutadà. Per tant, sí que crec que és possible, no?, avançar per la via de la mediació, no?, en aquest sentit, poder el que seria bo, i per tant em sembla molt bé l'estructura d'aquesta jornada, no?, és anar començant, no?, per en alguns àmbits concrets, no?, en els quals l'administració pot ser utilitzada, anem veient aquestes experiències, com han donat fruits positius, i a partir d'aquí, no?, anem ampliant, no?, anem ampliant, no?, el recurs a les tècniques de mediació, fins que al final sigui ja, podríem dir, una tècnica que l'administració la tingui com a pròpia per qualsevol conflicte que pugui sorgir entre l'administració i els ciutadans, no?, aquí es parlarà aquest matí, no?, com s'ha dit, no?, de la mediació en tema d'habitatge, en tema de sanitat, hi ha el tema de la GAIP, no?, on està previst, no?, com un mecanisme previ, no?, per tractar d'evitar el conflicte, no?, amb temes, no?, de propis, no?, d'accés a la informació i de transparència i tal i qual, i per tant em sembla que és útil, no?, jo crec que hi ha altres àmbits, no?, en els quals la mediació pot ser útil, no?, no sé, quan es tracta de temes de reclamació de quantitat davant de l'administració, no?, en el qual, bueno, aquí, és a dir, l'únic tema és determinar quant hay que pagar, no?, és a dir, se sap que l'administració té que pagar, l'administració assumeix, no?, la responsabilitat, l'administració té que pagar una expropiació, el problema és quanto, no?, bueno, ens enfrontarem aquí amb un conflicte que arribarà al final al jutge i el jutge tindrà que decidir aquesta qüestió, que si és un tema expropiatori al final acabarà únicament tenint en compte, no?, l'informe de la jurada provincial d'expropiació, no un dictamen pericial, no?, és a dir, perquè no hay más, ahí no hay más tema jurídico, no?, que lo que digan los técnicos de cuánto vale aquello, no?, home, pues si apropem les postures, no?, i arribem a través d'un mediador a fixar aquesta qüestió, pues per què no?, però també, no?, quan estic a acordar la provisió d'algun servei personal, no?, en tema de dependència, no?, que es diu, usted tiene derecho a esto, pero ¿cómo?, no?, esta prestación, ¿cómo me la van a dar?, porque pot ser de diverses maneres, no?, pot ser de diverses maneres, no?, i potser aquella prestació que li dona l'administració, pues no és aquella que més satisfà a la persona, i potser no és aquella que millor satisfà a la persona perquè no ha parlat amb la persona, que la persona diu, no, si jo lo que quería era esto, que me lo dierais d'esta manera, no?, no, jo te lo he dado d'esta forma, no?, bueno, al final anirem a un contenciós administratiu per resoldre aquest conflicte, quan potser si l'administració ha escoltat a la persona que vol rebre aquesta prestació i un mediador ha intervingut, s'han posat d'acord i al final es decideix com allò es
farà. No és molt millor evitar aquí un conflicte que és bastant absurd, judicial, no? A través d'una tècnica de la mediació, amb processos d'execució de contracte, que de vegades també és, bueno, ¿cómo se ejecuta este contrato, no? ¿Cómo se ejecuta este contrato, no? ¿Cómo resuelve un problema de desequilibrio contractual, no? Entre l'administració i el contratista. Bueno, ens hem de posar d'acord, no? Com hay un desequilibrio, te autorizo el incremento de las tarifas. No, no, pero si yo no quiero el incremento de las tarifas, porque si me das más tarifas aún tendré menos clientes, ¿no? Yo lo que quiero, ¿no?, es que me des otra cosa, ¿no? Que me prorrogues el contrato. Ah, bueno, pues, escolta'm, ¿per què no solventem, no?, a través d'una mediació en la qual, torno a dir, les parts que tenen interessos diferents, no?, es posen a través d'un mediador. Vull dir que sí que hi ha mecanismes per tal d'avançar amb la mediació. En definitiva, i amb això acabo amb el tema de la mediació, no? Ens trobem amb una tècnica que té unes característiques molt determinades, que està pensada bàsicament pel dret privat en els seus orígens, que quan entra en l'àmbit del deute administratiu té uns problemes que no es poden oblidar, però que malgrat això jo crec que es poden solventar i que seria bo que l'administració es anés imbuint d'aquesta cultura de la mediació a partir segurament de casos específics i concrets, veient com aquestes experiències són útils i avançant cap al futur. Bé, la segona qüestió que voldria tractar ja ràpidament, perquè em queden ja pocs minuts, molt pocs. Pues amb els pocs minuts que em queden, només molt telegràficament, és les altres formes diferents, no?, de la mediació, no? El que parla la llei de la jurisdicció, la llei 39/2015, quan diu mediació, conciliació i arbitraje, u resolución de conflictos a través de recursos administrativos que se resuelvan ante órganos no sujetos a relación jerárquica con la administración. Bueno, jo soc també molt defensor d'aquesta fórmula. Jo crec que aquesta fórmula és una fórmula que s'ha d'explorar i que s'ha de desenvolupar. És a dir, crear òrgans administratius de resolució de conflictes que estiguin formats per persones no vinculades directament a l'administració, sinó per persones, diguem-ne, independents de l'administració i expertes en la matèria que resolen. Per què crec que aquesta és una tècnica positiva? Com dic, molt telegràficament, per no extendre'm massa. Primer, perquè aquesta és una fórmula que s'imposa a l'administració. Ja l'administració aquí ja no pot decidir si medio, si no medio, si concilio, no concilio. No. Aquesta és una tècnica que està establerta en una llei que diu que hi ha un recurso administratiu en este órgano. Per tant, és un dret del ciutadà. Si el ciutadà vol anar a aquesta fórmula, té dret a anar-hi. I l'administració tindrà que passar per aquesta fórmula de resolució. Segona qüestió. Aquesta fórmula no sobta tant amb les relacions amb l'administració, perquè està dintre dels mitjans clàssics de garantia del ciutadà. És un recurs administratiu. És un recurs administratiu en el que es revisa la legalitat d'un acte administratiu o d'una norma. Per tant, aquí no hi ha cap, en principi, prevenció. Quina és la novetat? Què és el que porta aquest recurs diferent? La independència de les persones que resolen el recurs, l'expertís, és a dir, el coneixement de la matèria. Són persones que estan especialitzades en aquesta matèria i que coneixen, no? I que revisen la decisió administrativa. Una altra consideració, com és un recurs administratiu, permet corregir la decisió administrativa, permet negociar la nova decisió administrativa, perquè com és un recurs administratiu és la pròpia administració la que modifica la decisió que prèviament havia pres. Com la modifica? A través dels arguments de la part recurrent, i dintre d'aquest recurs es pot negociar entre el recurrent i l'administració perquè l'administració modifiqui la seva decisió inicial i estimi en tot o en part el recurs de l'administrat. Avantatge: la rapidesa i el no coste, és a dir, és un recurs gratuït i és un recurs que es pot resoldre molt ràpidament, s'ha de resoldre molt ràpidament perquè si no, no serveix. En quins àmbits es pot utilitzar aquesta fórmula? En molts àmbits, però al meu entendre fonamentalment hi ha uns àmbits en què això seria imprescindible. És a dir, en aquells àmbits en els quals el ciutadà té conflictes amb l'administració, amb qüestions d'escassa quantia i que són àmbits molt repetitius. És a dir, en l'àmbit, per exemple, de les sancions administratives, en l'àmbit tributari, que això ja existeix encara que van amb molt retard, o amb temes funcionarials, etc. És a dir,
davant d'una multa de 300 euros, davant d'un IBI de 500 euros, no hi ha recursos, no hi ha justícia. L'administració fa el que li dona la gana, perquè ningú recorre per aquesta quantia. Ningú recorre per aquesta quantia. No? I, per tant, s'ha d'establir algun mecanisme perquè el ciutadà pugui recórrer davant d'aquestes actuacions, que no sigui un recurs administratiu, que no, ni se lo miren, ni, evidentment, ir a lo contencioso administrativo. Per tant, s'ha d'introduir en aquests àmbits. Existeixen experiències? Sí, ja existeixen experiències. No? I, per tant, el que tenim que mirar és d'ampliar. La Núria Clerías feia referència al Consell Tributari. En matèria tributària, aquí a Barcelona tenim el Consell Tributari, però després això s'ha extès, no?, a totes les grans ciutats on tenen els òrgans administratius de resolució de conflictes. Què és el Consell Tributari? És un òrgan no subjecte a control de l'administració, format per persones independents, no?, que resol, el Consell Tributari fa una proposta perquè l'Ajuntament l'accepta en el 100% dels casos, que fa una proposta de resolució d'aquest conflicte en matèria tributària, formada per experts que resolen això. El Consell Tributari estima bona part dels recursos que se li interposen i en tot cas dicta una resolució motivada si en el cas del que desestimi. El jurat provincial d'expropiació ve a ser també una cosa semblant, ve a ser una cosa semblant, ve a ser una cosa semblant, no? I després tenim, no, el tema dels tribunals de recursos en matèria contractual, no? Bueno, jo crec que aquest també és el mateix, és un òrgan administratiu que resol uns recursos. En què matèria? En matèria contractual. Per què es crea? Perquè Europa nos dice que su sistema de justicia administrativa no sirve para nada en materia de contratación administrativa. Per tant, que hi ha una cosa que sigui eficaç. Es crea este órgano, que és un órgano administrativo, que amb persones expertes en la matèria resol. Jo crec que aquest ha estat un model d'èxit fins ara. Ara comença a entrar en crisi. Per què entra en crisi? Por su éxito. Por su éxito. Com funciona bé, la gente recurre, como la gente recurre, se colapsa i ara ja té el problema de que està trigant massa, que està trigant massa. Però bueno, això té una solució molt fàcil, que és posar més mitjans. El que passa és que les administracions, els temes de les garanties judicials i tal, sembla que no s'hi preocupa. Encara que en el tema dels recursos, l'administració tal vegada sí que prendrà mesures, no? Perquè quan vegi, no?, que se interponen els recursos, se suspende automàticament i els recursos se paralitzen 8 o 9 mesos per iniciar l'execució, començarà a dir, hombre, aquí hemos de poner más medios perquè si no, los contratos administrativos se nos paralizan en exceso. Hi ha experiències en altres països, no?, on també el tema de los òrgans d'aquesta naturalesa funcionen amb gran amplitud i amb èxit. El Regne Unit, per exemple, pràcticament no hi ha recursos judicials, contenciosos o administratius, perquè quasi tot es resol amb el que allà anomenen els administratius tribunals, que no són tribunals administratius, no és justícia, són òrganos administratius de resolució dels conflictes. Bé, acabo ja. Per tant, donada la situació problemàtica que tenim, no?, perquè les garanties del ciutadà en les seves relacions amb l'administració siguin realment eficaces a través dels recursos administratius i de la via contencioso-administrativa, s'ha d'explorar la introducció de fórmules alternatives. Una és la mediació, amb tots els problemes que jo he posat de manifest, però crec que, malgrat això, és útil, i l'altra fórmula, per mi també molt important, és tractar de desenvolupar aquests òrgans administratius, que tenim algunes experiències, que es vagin ampliant i que per determinades matèries es creïn aquests òrgans independents davant dels quals els ciutadans puguin tenir experiència. Jo crec que cal avançar, que cal treballar en aquesta línia i introduir aquestes tècniques en el dret administratiu. Ara sentirem el cas de França, que m'interessa moltíssim, ja que tot el nostre sistema contencioso viene del sistema francès, d'ahí bebemos i d'ahí copiamos, pues bueno, volvamos a copiar, a lo millor el que ara ens explicaran, o no, ja ho veurem, perquè l'experiència francesa sempre també pot ser molt interessant. Bé, res més i moltes gràcies per la seva atenció.